Prometo complir fidelment les obligacions del càrrec de presidenta de la Diputació de Tarragona i, per imperatiu legal, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i Estatut de Catalunya. D'aquesta manera, atacant la Constitució i l'Estatut i sense afegir la fórmula en favor de la República Catalana que s'hi ha utilitzat en la seva acceptació com a diputada. Així ha començat Noemí Llauradó el seu mandat, el primer d'una dona al capdavant de la Diputació de Tarragona. Ho ha fet després de ser escollida per majoria absoluta en primera votació gràcies als 11 vots del seu partit, Esquerra Republicana, i els 8 de Junts per Catalunya, després del pacte arribat entre les dues formacions en les darreres hores. El grup socialista, format per 7 membres i fins ara el govern, amb els neoconvergents, s'ha abstingut, mentre que Ciutadans ha votat el seu únic representant, el diputat tarragoní Rubén Viñuales. I és que Junts per Catalunya ha acabat renunciant a mantenir la presidència de la Diputació amb el suport dels socialistes, de la mateixa manera que els últims 4 anys per a compartir el govern al 50% amb els republicans i fer presidenta Llauradó. Des de la formació defensen l'acord com un pacte de país i han posat en valor la bona situació en què el nou govern torbarà la institució després de la gestió del darrer mandat. Una gestió que tenim un llistó molt alt per a poder continuar treballant-hi en la mateixa línia. Una gestió que busquem i que volem assolir, com ens han ensenyat el president Poblet, l'excel·lència, el rigor i la màxima transparència. Des dels dos grups que conformaran l'oposició a l'ens supramunicipal, PSC i Ciutadans han criticat durament el pacte arribat entre les dues formacions independentistes. Des dels socialistes han denunciat un acord que diuen s'ha gestat fora de Tarragona, mentre que Ciutadans ha demanat a la nova presidenta que governi per tots els habitants de la demarcació. Creiem que les comarques de Tarragona tenen la suficient entitat i es mereixen el suficient respecte com perquè els acords que determinin el seu futur es decideixin des de les comarques de Tarragona. Creiem també que la Diputació de Tarragona no ha de ser moneda de canvi de res. No és una fitxeta en una ruleta aliena als nostres interessos, sinó un instrument essencial per donar resposta a les necessitats objectives dels nostres ajuntaments. Una Diputació de Tarragona per a tots, per a tothom. Ningú pot dir que s'ha sentit exclòs d'aquesta Diputació durant el mandat del senyor Poblet. Passarà el mateix amb el seu mandat? Desitjo creure que sí. I lamento pensar que, per desgràcia, no. Unes demandes que han estat respostes per una presidenta Llauradó que ha remarcat que el seu mandat vol estar marcat per la preocupació de la institució per tots els municipis de la demarcació i per la mà estesa amb tots els grups polítics. El suport de la Diputació és fonamental per al reequilibri territorial i perquè tothom, visqui on visqui, tingui les mateixes oportunitats d'accés a la cultura, a l'educació, a la salut o al treball. Per això, durant aquest mandat, posaré tots els esforços en cercar el diàleg i el consens amb tots els grups. Les Terres de l'Ebre estan representades per 6 diputats, 4 d'Esquerra, Adam Tomàs pel Montsià, Enric Adell pel Baix Ebre, Francesc Barbero per la Ribera d'Ebre i Tere Mariner per la Terra Alta, un del PDeCAT, l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, i un del PSC, Joan Castor Gonell, alcalde de Sant Jaume d'Enveja.